Fa 20 anys que aquests micròfons funcionen. Són els de Ràdio Estel, l'emissora propietat de l'Arquebisbat de Barcelona, que des de fa 2 dècades aposta per un model radiofórmula musical amb petits espais de contingut social, cultural i espiritual. L'escolten cada dia 20.000 oients. Els seus responsables la defineixen com una ràdio d'acompanyament compromesa amb els valors cristians i oberta a la diversitat. Entre els reptes de futur que es plantegen hi ha el d'arribar a segments de població molt més jove. Aquest és el nostre gran repte, arribar a la gent jove. I després, com a emissora d'inspiració cristiana, Ràdio Estel voldria seguir creixent i voldria oferir aquest tresor, que per als cristians és l'Evangeli, el missatge de pau, d'esperança. Avui 20 anys de Ràdio Estel, ahir la commemoració del que serà el 90è aniversari de Ràdio Barcelona. La ràdio va fent anys, la ràdio va acumulant força, la ràdio continua sent la banda sonora de les nostres vides. I si anem